Més de 400 persones han participat en l'Assemblea Nacional de la CUP que s'ha celebrat aquest diumenge al Teatre Bertrina de Reus. Una trobada ordinària que es convoca cada any i que en aquesta ocasió s'ha centrat en el debat per millorar i adaptar l'estructura de la formació a la realitat actual, arran del creixement que ha experimentat la CUP en les darreres eleccions municipals. També en l'Assemblea Nacional s'ha debatut la possible participació en les eleccions supramunicipals. Pautarem, que no discutirem ni debatarem, però sí que pautarem el debat sobre la conveniència o no d'anar a les eleccions supramunicipals, siguin les que siguin. En aquest sentit, avui no decidirem si hi anem o no hi anem, sí que avui decidirem com discutim i en quins terminis discutim si hem d'anar o no hi hem d'anar. Hi ha un consens generalitzat en què es crea una comissió que estudi doncs, quins han de ser els mitjans i quins han de ser, diguem-ne, una cosa que estudia, diguem-ne, aquesta la participació o no i què és el que comporta i què és el que nosaltres volem. Diguem-ne, això és el que es discutirà en la propera Assemblea Nacional. Des de la CUP s'ha manifestat que estan en contra del projecte del pacte fiscal que defensa el govern català, ja que asseguren que està destinat al fracàs i que s'ha d'anar cap a la independència. D'altra banda, la formació política ha explicitat el seu suport a la vaga general del 29 de març, ja que diuen no volen ser còmplices d'una reforma laboral que és una agressió contra els drets dels treballadors i les treballadores.